Qui s'hi apunta aquí? És a dir, has de tenir una petita trajectòria encara que sigui d'actor? No. De locutor? No cal. Nosaltres podem anar-hi. Podem anar-hi? Sí, no cal. No cal perquè jo... A veure, jo tinc la teoria que el teatre és l'art més democràtic que hi ha, el qual ho pot fer tothom. Tothom. I la prova és que el fa tothom. A qualsevol ciutat, poble de Catalunya trobaràs un grup de teatre en el qual un és el sabater, l'altre és el carnisser, l'altre és el banquer i fins i tot el rector. Vull dir que és un espai on tothom té dret a expressar-se i tothom ho fa. Però volem fer nits de xerrades de teatre, tardes amb classes magistrals o masterclass, que en diuen, de gent que vindrà, que ja els tenim seleccionats, un de cada ofici, un de ràdio, un de tele, un de doblatge, un de cine, un de teatre. Nosaltres acabarem l'entrevista, si et sembla. Digue'ls-hi allò, on t'han de trucar. Home, no en tinc ni idea. www.espera.com. Això, www, costa molt, eh? Molt. 3 www, això seria com amb doblatge, eh? Jo poso la veu. www.espera.com. Molt bé. Espera.com. Escolta, vols que et digui quin és el colmo d'un doblador? Què? El colmo, eh? Sí. Diu el noi, em dedico al doblatge, però fa uns dies que tot em queda curt. Jo, si voleu canviar la pàgina web d'un doblador, també vaig sentir, diu, saps quina és la meva pàgina web? Diu, www, i espera.com. Superbé. Doncs acabarem l'entrevista fent una mica d'estaix, començant ja la primera classe, i ens fas una mica de classes. No, a l'estage hi haurà gimnàsia, hi haurà piscina... perquè també s'ha de desconnectar. De tot. I també hi haurà algun dinar i tot. Vull dir que podran menjar i tot. La gent estarà ben cuidats. Home, si dones menjar s'apunta gent. Sí, sempre, vulguis que no. A mi m'agradaria ser actor, de veritat, un dia. El que passa és que no hem fet mai teatre i ens costa una mica. Alguna cosa sí, alguna cosa hem fet, però allò el típic pastoret, saps, Joan? Bueno, jo vaig començar amb els pastorets. Alguna col·laboració amb el poble, l'informàtic, Hem de parlar amb el diafragma o no? O això... Sí, és important. Respirar, primer respirar fondo. Vale, va. I ara fer No, heu de fer un com... No, a veure, no, si no. No, tu et suspendré, perquè no pot ser això. Però a veure, dieu un com si veiéssiu blau. Com si veiéssim blau. Tot blau. Comencem la gent del teatre, que no. O de sorpresa. Com si veiéssiu blau. Tu si veus blau, què fas? Va, a veure, blau i vermell. Mites. Vermell és més punyetero. I ara, ja que esteu aquí dintre l'aigua i no us costarà, a veure, com si fóssiu un arbre. Què faríem? Diem com si... No, ara gesticular, sí, com si... Aquest arbre està mort, aquest. Jo tinc molts anys, ja. Molt bé. Doncs exactament això és el que intentarem no fer. Perfecte. Molt bé. Joan Pera, Piscina Comunitària. Moltes gràcies. Gràcies, Joan.